L'associació Solidària 6 celebra aquest any 20 anys i en el seu 5è sopar solidari s'ha reinventat. I us invito a comprar uns tiquets de beguda i postres. Els podeu adquirir a la seva web, www.assis.cat. Per això m'ha demanat que us brindi la idea de fer un entrant, ben fàcil, amb uns productes de temporada. Els trobareu tots al mercat. Serà un cuinat molt senzill. El farem al forn a talls regulars i ja us aniré mostrant pas a pas. Ja ho veureu. Serà saludable, gourmet, bonic i, sobretot, amb tots els colors de la tardor. Comencem la cocció, que ja hem dit que és el forn. Fixeu-vos, hem tallat l'escolonya a talls finets, la carbassa també a llesquetes, el tomàquet. El que hem de fer és afegir-hi només un pèl d'aigua, no massa, i ho amanirem amb oli. No hi posarem ni sal ni pebre, ja ho salpebrarem. Però d'entrada, ara només és aquesta mica d'aigua i aquest oli. I ho entrem a un forn ben calent, a 230 graus, és important que el forn sigui calent, i li deixarem només 5 minuts. Ens avisen aquests primers 5 minuts, és el moment de retirar-ho. Ja ha fet aquesta primera cocció. I ara sí que incorporarem també a talls els bolets, el pebrot, la botifarra esmicolada i l'albergínia. Tots els productes ja hi són. Aquesta segona cocció sí que hi cal un filet més d'oli i mantindrem la cocció a la mateixa temperatura, a 230, 5 minutets més. Han passat ja els 5 minuts. Resta retirar-ho per continuar la cocció. Estem acabant per afegir-hi la poma, la pera, les figues i el julivert. Ara sí que és el moment de salpebrar-ho. Hem de ser prudents, ja ho sabeu. Però és la xispa divertida d'aquest mosaic tardorenc. També serà el moment de salar-ho. Prudència també, però la sal és el relevé de tot plegat. Un fil d'oli més. Restaran només 5 minuts i ja podrem presentar-ho a taula. Us ho mostraré. Recordeu, hem treballat sempre a 230 graus per anar concentrant sabors. És un rostit vegetal amb un toc de botifarra molt ràpid. I aquí teniu aquest entrant, que és com un mosaic tardorenc i vitaminat. Gaudiu-lo!